Bona nit a tots els telespectadors de Televisió Digital d'Ontinyent. Ens trobem al Palau de la Vila per realitzar les entrevistes als protagonistes de la Festa de Moros i Cristians d'Ontinyent de l'any 2016. Abans que res, volem agrair a tots els nostres patrocinadors i col·laboradors que un any més facin possible que pugui arribar a les seues cases la Festa Moro-Cristiana d'Ontinyent. Ens trobem, en aquest cas, amb l'ambaixador cristià i la banderera cristiana per la comparsa Mariners, José Vizcaíno i Mari Carmen Martínez. Bona nit als dos. Bona nit. Abans que res, la primera pregunta, com s'afronta el càrrec, en aquest cas d'ambaixador i banderera, quan es viu en primera persona? Bueno, doncs jo crec que és un any molt especial. És un any molt especial perquè vincules al teu càrrec tot el que tu eres, no? A les teues amistats, vincules a la teva família, vincules a la gent de la comparsa, inclús en la que menys relació tens, i el fet de que tots estiguen anant en tu cap a una mateixa direcció, doncs és una cosa molt agradable sentir això. Per a mi, l'any de càrrec, el que ha tingut, com ha dit ell, és un any molt especial, però sobretot m'ha servit per a conèixer parts de la festa i actes de la festa que jo ha sigut molts anys festera però no havia viscut, no? I al ser càrrec tens accés a actes i a moments únics que no es poden repetir i això és el que he més apreciat enguany. Què ens podeu contar, si és que ens podeu contar alguna cosa, sobre el que veurem tant a nivell del boato, dels vostres vestits per al dia de l'entrada? A veure, nosaltres perteneixem a una comparsa, que és la comparsa dels Mariners, que té un tema molt clar, no? Entonces, el que està clar és que l'ambaixada serà molt marinera. Es diferenciarà de l'última capitania, que va ser molt guerrera, en què serà algo diferent, no anirà en aquesta línia guerrera, però serà molt marinera. I ahí ho deixem, no? Sí, i en quant als trajes, doncs bueno, jo, per exemple, el meu traje només l'ha vist que la modista, i la meva dona, i el dissenyador. Sí, els trajes, com jo crec que tots els càrrecs, no? Guardar el misteri, guardar la sorpresa per a aquest dia és un poc... és bonic, no? Perquè és el que va sorprendre a la gent i tenim aquesta il·lusió de que en aquest moment la gent el veig, li agrada. Jo puc dir que, com a mínim, el traje serà còmode per a poder fer les ambaixades en condicions i no estar patint de portar un traje o un altre. Serà un traje còmode i això, que una volta te'l fan a medida, te'l fan ja pensant en aquest moment on tens que recitar els versos de Servino. Ara una pregunta per a la banderera. És una gran responsabilitat portar la bandera de les 12 comparses cristianes? Jo crec que qualsevol càrrec, des de capital, ambaixador, els banderers i els 24 primers trons, és important, no? Perquè té la seva funció en concret en la festa. Els càrrecs d'ambaixador i banderer van molt relacionats. De fet, nosaltres som matrimoni i en el moment en què vam decidir agafar el càrrec, ho vam decidir conjuntament i jo crec que són els dos càrrecs importants. Evidentment, l'ambaixador té un protagonisme especial el dia de les ambaixades, però jo crec que són càrrecs igualment importants. El banderer, a més de veres, que en l'últim acte que han viscut, en el de la publicació, té també un moment un poc especial, el moment que s'esmeneja la bandera, després es col·loca la societat de festers com a símbol de que ja estem en festes i això, vull dir que cada càrrec jo crec que té el seu moment i després el dia de l'entrada, el que és la preparació del boato i el que és l'entrar serà igual d'important per a un que per a l'altre, per tant, jo crec que sí, és un càrrec important. I per a l'ambaixador, com qualificaries els versos de Servino? Jo no sóc un entès en literatura ni en tot això, però sí que entenc de sentiments i entenc que els versos de Servino estan fets per una persona que estimava la ciutat d'Ontinyent, aleshores suposa que encara seria un poble, i es veu reflexat en cada vers l'estima que li té al poble d'Ontinyent, a la ciutat d'Ontinyent. Algun fragment en concret que t'agrada en recitaries? Jo sempre crec que deu de ser per qualsevol ambaixador cristià el moment de començar l'ambaixada per la vesprà. Jo em visualitzo allí en el castell, per molta gent que n'hi hagi em veig que sol és totalment perquè tens que focalitzar i com no, començant l'ambaixada dient el Valientes, ahí está la noble villa.
la tierna madre, la querida pàtria. I és un poc el dir valientes és llançar-te a la piscina i dir allà vaig. És el moment d'arrencar. I alguna preocupació per a aquest dia? El dia de les ambaixades és l'últim dels dies de festes. Hi ha preocupació, els nervis, la veu? Jo crec que la meva principal preocupació sempre és la veu, vull dir, és arribar al moment en la veu en condicions òptimes. De fet, porto molt de temps cuidant-me la veu, pensant precisament en això. Tens que cuidar-te totes les festes, que no te s'egele, qualsevol aire condicionat en un lloc que entres et pot jugar una mala passada, entonces és una preocupació constant el tema de la veu. I has preguntat o demanat consell a algun ambaixador anterior, tant moro com cristià, sobre l'acte, sobre com enfocar-lo? Jo, més que demanar consells, és rep, o sigui, jo no he preguntat als demés perquè jo tota la vida m'ha agradat l'ambaixar i sempre he pensat com la faria i com no la faria i sí que és cert que he escoltat molt a la gent que ve i el diu, perquè s'arrima des de gent que ha sigut ambaixadora fins a gent del carrer que diu fulanito ho dia així i no em va agradar, i entonces és un poc escoltar, i sí que he intentat certes moments de l'ambaixar que durant molt de temps jo s'havia sentit dir d'una manera, enfront a un raonament històric, per exemple, del nom d'una batalla i tal, sí que he intentat o intentaré ser fidel a aquestes coses. Si són dos ciutats que pareix que siga diferent la pronunciació i te diuen no, és que té que ser el mateix perquè és una batalla que es diu aixina. M'he preocupat per buscar, m'he preocupat per un poc estudiar el sentit de les ambaixades i això són les coses que m'han anat transmitint gent de fora que sí que les he adquirit. Molt bé. El mercat medieval s'ha traslladat als actes del mig any i això fa que un acte on contrabandistes i mariners tenen un protagonisme especial, que és el contrabando, pugui adquirir major protagonisme. Creieu que el públic reaccionarà afegint-se a aquest acte? Nosaltres esperem que sí, perquè de fet quan vam agarrar el càrrec, quan vam començar en setembre en el càrrec, sí que era una preocupació nostra el tema de que encara no s'havia anunciat que anava a canviar-se el mercat medieval al mig any, el tema de que nosaltres com a càrrecs tinguérem aquest solapament d'actes, de tindre que estar en el contrabando i al mateix temps tindre que estar en la inauguració del mercat. Al canviar-se es vam alegrar molt i pensem que sí que serà un impuls pel contrabando i de fet les dues comparses, mariners i contrabandistes, estem treballant i la societat de festers també, perquè l'acte tinga més repercussió i tinga la importància que li correspon. Jo crec que això, que el contrabando és un acte que encara té molt per explotar, és un acte que es fa ja fa molts anys, però sempre li queda un plus, i és que quan acabem de creure's que és un acte oficial, que és un acte bonico i tal, entonces entendrem que, igual que tenim un text, i això ho dic com a ambaixador, un text superimportant, que és el text descrit per Cervino, en el cas del contrabando no té un autor definit, però és un text que portem molts anys recitant, que es mereix molt de respecte, i jo crec que en aquests moments la comparsa mariners i la comparsa contrabandistes estem treballant en la direcció de que això siga així, que al final el text siga reconegut com un text oficial per part de la societat de festers, que estan molt dispostos a ello, que la gent acabi entenent que el contrabando és un acte de festes important i que és un acte propi, perquè l'ambaixar és un text molt seriós i tal, i el contrabando porta un text diferent, molt dicharachero, molt de ciutat, o sigui, de poble d'Ontinyent, de dir, està fet, jo no sé qui l'ha fet, però probablement el que el va fer mentre estaven esmorzant en la comparsa o alguna cosa d'estes segur, perquè és un text que invita a la gent a passar-se-ho bé. És divertit. És divertit. I tant contrabandistes com mariners compartiu aquest acte i, per tant, teniu aquest vincle tots els anys. En un any de càrrec es fa més fort el vincle? Clar,
siguent d'un any com enguany, que els dos comparses tenim càrrec, pues, ja el vincle ja s'ha creat també entre els càrrecs, no? I pues, això, a l'hora de la veritat, enguany en lloc de fer un assaig n'hem fet dos, n'hi ha sempre més contacte, més vincle, jo crec que sí que és un any especial, entonces es veuen tots els actes, també en el contrabando. Clar, jo crec que damunt este any tenim un plus, no? I és que, per exemple, els mariners, durant 40 anys hem tingut una persona que ha declamat els versos del contrabando i este any serà una persona diferent, una companyera nostra de la nostra penya, Maria, la que ho farà, i això li dona un al·licient, perquè en un any de càrrec fas un esmorzar per a fer un assaig i no és que vagi la persona que va fer això i la seva esquadra, és que van les escoltes del capital, les escoltes de l'ambaixador, de la banderera, i entonces es crea ahí una amalgama de gent interessant. Sí, es fa un acte participatiu. Sí, més participatiu. I de tot el que heu viscut fins al moment, amb què es quedaríeu? Jo vaig viure molt intensament el cap de setmana del mig any, molt intensament. Bueno, el cap de setmana del mig any i els previs, no? Perquè el mes de febrer va ser tot un compendi d'actes, però el sopar del mig any en festers, el desfile del mig any, el dinar en la compra. Vull dir, tot el cap de setmana en si va ser molt intens, però jo com a recent i com a més emotiu em quedé en el que vam viure el dissabte passat en la plaça de l'Ajuntament, no? I ser dames, cavallers, estem en festes i el veure allà davant del castell, en la bandera en la mà, vull dir, per mi ha sigut el més emotiu fins ara. Bueno, jo crec que jo intenté disfrutar a tope l'any, entonces cada acte té una cosa especial. Sí que és cert que per mi és molt important, més que l'acte en si, en qui el disfrute, perquè el disfrute, en aquest cas en la meva dona, que és la banderera i és la meva companya, el disfruten els meus amics, que molts d'ells ni siquiera ixen a festes i s'enrolen a eixir a festes en tu perquè tu has dit que vaig a ser l'ambaixador i pues jo la banderera i pues nosaltres eixim amb vosaltres, vull dir, i en la família, i entonces és més la importància que li dona a això, al tindre la gent al teu costat, que l'acte. L'acte està molt bé, t'ho passes molt bé, però si no tingueres aquestes persones al teu voltant, l'acte no seria el mateix. T'emociones quan puges a saludar perquè estàs saludant al públic en general, no. Sempre puges a saludar als teus, que es veus allà en un raconet i alces un poc les celles, bueno, jo les celles no les alce molt, però sí que saludes i tal, i són aquestes complicitats el que em fan a mi especials els actes. Suposa un desgast a nivell de família, invertir molt de temps, tindre un càrrec? Nosaltres, al ser matrimoni i tindre dos xiques molt menús, que tenim un xique de 5 anys i uno de 2 anys, pues sí que és de veres que la família, clar que repercutís en la família. No? Nosaltres, quan es van plantejar el fet de ser càrrec, el primer que vam fer va ser parlar en els seus pares i els meus pares i dir-los volem fer això, perquè necessitàvem el recolzament, sobretot a l'hora d'apoyar-nos en els nostres fills. I és de veres que sí que els xiquets moltes vegades, altra vegada reunió, altra vegada, sí que suposa un desgast i moltes hores de feina, però també al mateix temps jo crec que la família està disfrutant amb nosaltres, entonces compensa, és un desgast que compensa. Sí, no, el desgast és evident, és un desgast de temps, de tot, perquè és temps de la feina, temps de personal, temps dels amics, i entonces pues això va desgastant i al final n'hi ha dies que dius ai, és que estic cansat i encara tinc que fer algo de l'ambaixar, però bueno, és un desgast que compensa de sobre, jo crec que compensa això. I alguna cosa que vulgueu afegir? Que ens agradaria que tot el món, el que m'està preparant durant aquests 2 anys, ho disfrute i ho visca la intensitat que nosaltres estem vivint i que esperem que els agrade, no? I per això s'ha fet. Pues això, jo convidaria a tot el món a que vingui a veure el contrabando primer i després les ambaixades i que disfruten de la posta en escena, que estic segur que tant Paco, l'ambaixador Moro, com jo s'esforçarem a tope i crec que podem fer-ho bé. Molt bé, doncs moltes gràcies als dos. I fins ací l'entrevista. Agraïm a l'Ajuntament d'Ontinyent que ens hagi cedit l'espai i al Cafè Palau per el seu servei de càtering i la infraestructura. Els esperem el divendres 26 d'agost de 2016 en la retransmissió de l'entrada de moros i cristians d'Ontinyent. Bona nit.